Et dono la benvinguda a un nou vídeo de la secció de barbarismes. Si vols dir i escriure menys barbarismes en català, no et pots perdre estos vídeos. Són efectius perquè veiem els barbarismes de 3 en 3, a poc, per entendre'ls bé i amb exemples. Som-hi! Comencem amb els 3 barbarismes d'avui. En el vídeo anterior vam veure 3 verbs i avui he escollit 3 adjectius. El primer és intermig. Ho has dit mai? Jo sí, ho reconec. A tots se'ns escapen barbarismes. La forma correcta és intermedi. Per tant, no direm ens hem de trobar en un punt intermig, sinó en un punt intermedi. Sí? Seguim. Segon barbarisme d'avui, per influència del castellà. Inconfundible. Un altre error, estrella. Inconfundible no existeix en català. La forma correcta és inconfusible, amb S. Per exemple, direm té una mirada inconfusible. I tercer barbarisme d'avui, preciat. L'adjectiu preciat tampoc no és correcte en català. Canvia'l per preuat o preat, per exemple. En comptes de dir és un tresor molt preciat, digues és un tresor molt preuat o molt preat sense la U. Les dues formes són correctes. Ja ho tenim. Si t'ha agradat el vídeo d'avui i en vols més com este, fes-m'ho saber als comentaris i no t'oblides de subscriure't al canal. Així no et perdràs cap vídeo de Parlem d'escriure en català. Fins prompte!